Al llarg d'aquest matí i fins a primera hora de la tarda s'ha celebrat la tradicional tirada al plat social i local. La participació ha estat força reeixida amb 42 persones. El guanyador de la tirada d'avui ha estat Manolo Máñez. El segon lloc ha estat per Albert Godeo i el tercer per Víctor Sala.